Doncs bé, donem inici doncs, a la darrera ja taula, que és la taula de les conclusions, i cadascú de nosaltres doncs, anirà destacant allò que ha trobat, que ha estat més, que li ha quedat més l'atenció o que troba més adient continuar treballant en un altre moment. I bé, doncs, començaríem, doncs, Maria mateix, per fer les conclusions. Hi ha dues conclusions. Una seria la conclusió... Una seria la conclusió del treball fet, que com ja hem dit i ja hem parlat d'aquest treball fet, ha sido una experiència per a mi única, en el sentit de tenir 23 professionals que estaban debatiendo, trabajando, no para fortalecer su propia imagen, sino para aportar un producto. Al final, el producto es el decálogo de buenas prácticas de la mediación ciudadana y comunitaria, un producto que es un inicio. No sé si puede ser que sea un final también, porque estamos trabajando, puede ser que se termine, pero es un inicio en el contenido. Y creo que a partir de un contenido editado, pues siempre hay otras personas que pueden trabajar sobre él. Entonces, desde este editado o no editado, pero que se divulga, siempre hay otras personas que pueden empezar a trabajar desde este inicio de trabajo que ha tenido unas conclusiones y que se ha plasmado en un documento. A partir de aquí también, de las jornadas, la otra parte, han sido unas jornadas, desde mi punto de vista, muy creativas. Porque han sido unas jornadas donde se ha debatido en el primer grupo, ¿no? Creo que hubiéramos entrado más en discusión, cosa que a mí me encanta, pero que probablemente en las jornadas no sea quizá prudente, ¿no? Llegar muy al final, pero que sería un poco la continuidad de lo que fueron los grupos de discusión que llegaron a la conclusión de este decálogo. Y en este aspecto creo que es diferente de la idea que siempre tenemos todos de jornadas, que cada uno expone lo máximo de bien lo que sabe, pero que ahí se queda, ¿no? Es la idea de yo soy de esta manera, expongo, he trabajado desde perspectiva y aquí se queda, sino que el debate es lo que creo que enriquece y es lo que tiene que ver con este programa Compartim, que hemos compartido desde el inicio. Al principio han sido menos personas las que han compartido, pero hoy hemos ido incrementando las personas, todos los que habéis participado en las jornadas, este compartir conocimiento, compartimos experiencias, compartimos pensamientos, y para mí la conclusión ya de oro pues es la conclusión de Rafael, que es un compartir diferente del compartir de la mediación, ¿no? Aunque nos hable también de la mediación. Bueno, yo me sumaría a muchas de las cosas que ha dicho María. Yo creo que a partir de ahora, a mí personalmente y sinceramente, esta sesión me ha creado muchos conflictos, y valga la redundancia que estamos en conflictos, pero yo digo que bienvenidos estos conflictos, porque quieras que no, con todo lo que hemos podido debatir, con lo último que nos ha puesto el dedo en la llaga Rafael, me ha cargado de absoluta responsabilidad, porque yo siento que pertenezco pues, a un ámbito que es el de la enseñanza, el de la investigación, y me ha dejado pues, una cantidad de retos y de dificultades en que a partir de ahora pues, en fin, hay que emprender el viaje, ¿no? Y bueno, yo concluiría que me ha dejado en un lugar en el cual a partir de ahora pues no sé si el viaje tendrá que ver con lo que nos apuntaba Rafael, si será realmente un viaje que combine varios ingredientes, pero bueno, para mí al menos, también hay que decir que yo no he podido asistir desde el inicio, en la sesión he tenido que venir y me he perdido, pero bueno, yo creo que por lo que luego se ha comentado, se han enlazado mucho las cuestiones y me quedo con un grato sabor y bueno, para mí ha sido excelente el tener la oportunidad de haber participado en un programa que realmente la palabra, o el significado de la palabra, yo creo que se ha cumplido, porque hemos compartido mucho pensamiento, ¿no? Y mucho conocimiento. Bon dia a tothom. I en tot cas, en el meu cas, si estic aquí és com a institució, com a Diputació de Barcelona,
des de l'àrea d'Igualtat i Ciutadania amb la que hem pogut no col·laborar, desgraciadament no hem tingut l'oportunitat durant aquests dos dies de sessió de participar en aquestes jornades, però sí que hem tingut l'oportunitat de participar amb vosaltres en l'elaboració d'aquest decàleg. Per tant, potser m'allargaré una miqueta més que les meves companyes i em disculpareu, però en tot cas sí que volíem fer una reflexió, sobretot vinculant a tot el treball que s'ha fet en aquest decàleg i com nosaltres també incorporem i compartim amb tota la gent que ja està treballant doncs, aquest projecte. Bé, per nosaltres pensem que és important reflexionar doncs, sobre el paper que té la mediació en l'enfortiment de la cohesió social i de la millora de la convivència, tal i com també s'explicita en aquest punt quart del decàleg que avui s'ha presentat. Un decàleg amb el que l'àrea d'Igualtat i Ciutadania, com us deia, hem contribuït i amb el que doncs, veureu com compartim molts d'aquests punts. I per nosaltres aquest és un bon, un excel·lent instrument per anar assentant doncs, les bases del que és la mediació ciutadana. Segur que els que esteu i les que esteu aquí no s'escapa a ningú, doncs que a la nostra societat hi ha un canvi social sobretot marcat essencialment, i nosaltres des de la nostra perspectiva i el nostre treball diari doncs, que fem per la vinguda de població migrada. I per tant s'incorporen als nostres municipis persones doncs, que tenen altres llengües, persones que tenen altres maneres d'entendre, altres maneres de fer i que fins i tot a vegades això, aquestes noves maneres de treballar, de fer, de pensar, de viure, de parlar, doncs creen conflictes en el nostre dia a dia. I en aquest context pensem doncs, que les administracions públiques hem de saber acostar aquests posicionaments i fomentar sobretot el que diem el coneixement de l'altre. Donar eines a la societat doncs, perquè pugui gestionar el conflicte i perquè l'entengui no com un problema sinó evidentment com una oportunitat. I deixeu-me que aquí em refereixi al novè punt del decàleg quan afirma que la mediació facilita que la convivència sigui co-construïda a partir de la diversitat representada en la comunitat. Legitima les diferències, possibilita una societat plural i facilita el reconeixement de l'altre. I evidentment és des del respecte i des d'aquest reconeixement que podem doncs, transformar les relacions conflictives en noves formes de convivència, com s'explica en el decàleg. I nosaltres, com us deia, ho compartim. Però perquè tot això sigui possible, evidentment el que hem de fer és capacitar a les persones. I des de l'àrea d'Igualtat i Ciutadania estem convençudes i convençuts que ho hem de fer des de les polítiques de ciutadania. Aquelles polítiques que tenen l'acció pública a les persones, a totes les persones, considerant que construeixen la seva ciutadania al llarg de la vida. Un no neix ciutadà, sinó un que es fa ciutadà. I per tant hem treballat des de les seves capacitats i no evidentment des de les necessitats. Per tant, des de les administracions públiques hem de fer polítiques pensades per donar eines als nostres ciutadans i a les nostres ciutadanes perquè puguin gestionar aquells conflictes que vagin sorgint, perquè puguin desenvolupar la seva ciutadania en igualtat d'oportunitats. Hem de treballar per tenir una ciutadania autònoma i responsable que vegi doncs, garantits els seus drets, que sigui capaç també de complir amb els seus deures. I aquí em torno a referir al punt número 8 del decàleg que refereix a la necessitat de confiar en la capacitat de la persona per resoldre els seus propis conflictes quan proposa de fugir doncs, dels paràmetres paternalistes i assistencialistes. I aquesta tasca nosaltres pensem que l'hem de fer des de la proximitat. Els ajuntaments són les institucions més properes a la ciutadania, les que vivim en primera instància i, per tant, les que hem de donar resposta a aquestes noves necessitats, a aquestes noves demandes sorgides d'aquest canvi social que us comentava fa un moment. I per això, des de la nostra institució, des de fa algun temps, ja desenvolupem programes i serveis de mediació ciutadana. Des del programa de mediació ciutadana de l'àrea d'Igualtat i Ciutadania, que vam engegar el 2006, ara en aquests moments tenim 79 ajuntaments que participen d'aquest programa de mediació. Hem pogut incorporar en aquest programa a 71 mediadors i mediadores que tenen una mitjana de 5.000 casos anuals.
Ens sembla cabdal, doncs, i també com diu el punt 2 del decàleg, que el servei de mediació estigui assentat i integrat en el territori i també que es coordini amb tots els agents que hi treballen, entitats ciutadanes, altres serveis municipals, policia, educadors, també com s'explicita doncs, en el concepte. Deixeu-me que comparteixi amb vosaltres la nostra aposta, la de l'Àrea d'Igualtat i Ciutadania de la Diputació de Barcelona, i que tota aquesta tasca l'hem fet, evidentment, amb el lideratge municipal, amb els responsables polítics dels ajuntaments, que, com us deia, entenem que són aquesta entitat, aquesta institució més pròxima a la ciutadania i, per tant, qui millor pot donar resposta a les seves necessitats. Cal, doncs, aquest suport i aquesta implicació institucional. I em remeto, doncs, al darrer punt del decàleg per tal que puguem aconseguir que la mediació no tan sols sigui un veritable sistema de resolució de conflictes, sinó que ens permeti anar més enllà i esdevingui doncs, una eina de prevenció en ella mateixa, que ens permeti detectar els problemes i situacions que poden esdevenir conflictes i actuï com un termòmetre i observatori de la conflictivitat també com a segona funció. I ja per acabar amb aquesta intervenció, en el punt 5 d'aquest decàleg, quan diu que hem de poder valorar quantitativa i qualitativament la mediació ciutadana. També ho sabem a la Diputació, ho saben els ajuntaments, i per això des que vam engegar aquest programa de mediació ciutadana hem anat fent el seguiment acurat dels mediadors i les mediadores, de la feina que s'està desenvolupant amb els ajuntaments, treballant amb indicadors que ens han permès doncs, tenir una mica la fotografia dels casos dels usuaris i usuàries i, per tant, aquesta avaluació de la que us parlava. Des del gener del 2007 a juny de 2008 hem atès 7.000 casos, dels quals un 43% ha acabat en acord, un 23% sense i un 34% estan en aquests moments oberts. Hem vist en aquest període que la majoria, un 84%, han estat per conflictes veïnals, dels quals primen, evidentment, problemes personals. El seguiment i la recollida de dades doncs, ens ha permet fer també un retrat de les persones que utilitzen aquests serveis de mediació. En la majoria dels casos són dones, insisteixo, no immigrades, sinó dones autòctones entre 50 i 65 anys que han acudit al servei a resoldre un conflicte de convivència veïnal motivada, doncs, com us deia, per sorolls. I que la majoria de casos s'acaba doncs, resolent gràcies a la intervenció dels professionals de la mediació ciutadana. Des de l'àrea d'igualtat estem, evidentment, convençuts i convençudes doncs, de la importància de continuar implantant els serveis de mediació ciutadana als municipis, com aquest sistema de resolució de conflictes, com un sistema també per fomentar la convivència ciutadana i la cohesió social als carrers i als barris. I per tant, continuarem donant suport als ajuntaments en aquests moments amb el pressupost, amb més d'un milió d'euros, són els que estem destinant per aquest programa en els ajuntaments. I també, evidentment, en totes aquelles iniciatives com les que vosaltres doncs, empreneu i les que serveixen per consolidar i per anar afirmant la figura i el perfil del mediador i de la mediadora. Bé, estic convençuda que amb el treball de totes les institucions, de totes les entitats que hi estem treballant, evidentment anirem avançant i, evidentment, el que ens interessa és reforçar la convivència i la cohesió social en el municipi. Doncs, em tocaria intervenir ara. Jo faria una petita conclusió a parer meu sobre tres temes. A veure, a mi m'ha semblat molt interessant i molt valent i molt definitiu el punt 7.3 del decàleg, on te diu la mediació formal igual és una professió. El seu objectiu és realitzar tasques segons els principis de la mediació i rebre una remuneració professional per aquest exercici. I que, això bé, és una definició. El que jo ressaltaria, i en la meva conclusió, és el decàleg fa referència a aquest tipus de mediació. És a dir, aquest és el decàleg i es fa, o sigui, fa una descripció explícita a sobre el que s'està referint. I això per mi, personalment, ho trobo de molt valor. En quant al fulletó de la mediació general, a mi personalment la paraula acompanyar les persones la trobo molt escaient. Dintre de la meva pràctica com a mediadora, sovint em sento un acompanyant.
tant si és amb gent gran com si no ho és. És la tasca d'acompanyar unes persones que estan en dificultat i que bé, que tinc el privilegi d'estar al seu costat un temps, a que sigui. I la tercera seria doncs que bueno, se m'ha quedat a dintre una paraula que has dit, Rafael, era la paraula de eliminado. Todas estas personas, después de 50 años, eliminado. Entonces, yo me preguntaba, ¿eliminado? Bueno, deben de emerger en otro colectivo, ¿no? Porque si son eliminados del colectivo productivo, es decir, de tener un trabajo, ¿dónde van a parar? Van a parar a otro colectivo, ¿no? Entonces estaba pensando, perdón, realmente podemos, o sea, nos hacemos la pregunta si podemos dejar que ese valor del conocimiento que tienen se pierda, ¿no? Nos lo preguntamos. Y luego quizás la pregunta sería, la siguiente pregunta sería, ¿dónde emergen esas personas con ese conocimiento de rescatarlo? O sea, que no es decir, mira, eliminado, ya está, sino ¿dónde emerge y de qué manera, qué papel está haciendo ahí? Por ejemplo, las asociaciones de voluntarios que ejercen trabajos sin remuneración, pero que ese conocimiento sigue estando ahí. O sea, que digamos que hay puertas traseras del sistema por el cual eso puede volver a entrar. Y este es el trabajo quizás de todos, de decir dónde está la puerta trasera y saber el eliminado dónde emerge. Y bueno, seguiré pensando esa palabra, el eliminado. Esta sería toda mi intervención. Bé, moltes gràcies als que esteu a la taula, als que esteu aquí, i si us sembla, jo a tall de clausura havia pensat tres petites històries, us ho explicaré molt breument perquè sé que aquesta hora el que tenim és gana i ganes d'anar-nos a casa, evidentment, no? Però permeteu aquesta referència a una petita història que ens ha portat fins aquí. L'any 2005 van trucar a la porta del centre de mediació en Jordi Graells i la Núria Vives i ens va fer una proposta molt agosarada. La proposta de que el nostre col·lectiu de mediadors formés part d'una història que s'estava inventant, la plataforma E-Catalunya, i que tingués el títol de mediació, E-Catalunya Mediació. Jo no sé si vam ser el primer col·lectiu designat o triat, o n'hi va haver algun altre que va dir que no. Però nosaltres, des del primer moment, vam pensar, això és fantàstic. Per què és fantàstic? Perquè resulta que tenim un col·lectiu que està repartit per tot Catalunya. Aquí mateix estic veient gent de Terrassa, de Sabadell, de Lleida, de Tortosa, estic veient gent de Vilafranca, de Vilanova, estic veient gent de tot el territori. Per tant, l'eina que ens oferien, que era meravellosa, segons ens deien, era una eina per poder intercanviar entre tots nosaltres i poder treballar conjuntament i alhora a distància. Evidentment ens va semblar fantàstic i ens hi vam posar decididament. Vam fer diverses reunions al centre de mediació, a la universitat, inclús en una empresa que també portava aquest tema. Jo, ara que en Jordi no em sent, us he de dir que no veia molt clar com allò es concretaria, però tenia tant d'entusiasme aquest Jordi d'allà que ens el va contaminar. És a dir, ens vam contagiar d'aquest entusiasme i vam dir, sí, això pot tirar endavant. I us he de dir, a aquestes altures, que tenia raó. He de reconèixer, Jordi, tenies tota la raó. Perquè gràcies a aquest entusiasme i gràcies a haver tirat endavant això, avui en dia tenim el butlletí, tenim que les nostres sessions metodològiques les podrem retransmetre, tenim un bloc comú, tenim un bloc compartit, tenim una sèrie d'eines que en aquell moment, per pura ignorància, he de confessar, no havia ni sentit a parlar del wiki, que no sabia el que era això del wiki. Ara tenim wiki, tenim moltes altres eines que podem utilitzar i evidentment us animo a que tots les utilitzem. La segona història és una altra vegada, l'any passat tornen a trucar-nos a la porta de Jordi, again, aquesta vegada amb el Jesús Martínez, i em tornen a plantejar-nos una altra cosa interessant, no? De participar en un programa de compartir el coneixement. I realment, és una altra vegada que us hem de reconèixer que moltes gràcies, perquè gràcies a aquesta iniciativa, gràcies evidentment a la Imma, gràcies a la Maria, gràcies a la Núria, al Joan i a tantes persones, evidentment al Jordi, a la Núria i al Jesús, doncs tenim uns productes que per el que s'ha vist avui poden ser molt útils. I no solament és teoria, us he de dir que és pràctic i és útil a l'hora d'aplicar la mediació i a l'hora de fer servir aquest instrument. Per exemple, a mi una anècdota que em va cridar molt l'atenció, que va explicar una vegada que va haver aquí un ponent, que no recordo el nom, que era argentí, que deia Sergio, el cognom no el recordo, va explicar que als Estats Units, la casa Xerox, de fotocopiadores, es veu que hi havia un model que havia donat problemes. I en lloc de mirar en els manuals, els treballadors de la casa Xerox que regalaven la fotocopiadora es trucaven entre ells.
escolta, que li passa això, ah, i no, parla amb el Joan, que ens va ruixar, o parla amb el William, que el Lluís t'ho explicarà. I entre tots van compartir el coneixement i, per tant, van valorar molt més el que aportaven entre tots que el que estava escrit en els papers. Arran d'això, us he d'explicar una experiència personal. Fa un mes se'm va espatllar l'ordinador amb molt dolor del meu cor. Una tonteria, perquè tenia 5 anys d'ordinador, però per mi estava perfecte. Simplement per un endoll, doncs resulta que la casa d'ell, la DIC, doncs em va dir que ja tenia 5 anys, que ja l'havia amortitzat i que no em donaven cap recanvi, per tant, canvio l'ordinador. Bueno, aquesta és la primera, canvis l'ordinador, tens el teu ordinador nou, i em ve a casa un noi que era especialista per canviar, evidentment, per recuperar el que jo tenia en la memòria, que com diu el Pasqual, la memòria genera intel·ligència i el treball de molts anys estava allà. I aquest noi especialista, que havia nascut quasi amb l'ordinador sota el braç, em diu, ho tenim malament, que no podrem recuperar tot això, que m'està costant molt, que no hi ha manera. Jo, imagineu-vos, cada un de vosaltres que perdeu tot el que teniu en l'ordinador, estava tremolant. I llavors aquest noi va dir, diu, però ens queda un sistema. Això us ho explico, però no hauríem de dir que us ho expliqués. Em va dir, bueno, jo entro en una pàgina web i pregunto què em passa amb aquest ordinador que no puc recuperar la memòria de l'antic. I va entrar allà, immediatament que va picar el problema que tenia, van començar a sortir respostes de gent que davant del mateix problema doncs havia explicat allà què fer. I gràcies a aquest compartir el coneixement, jo vaig poder recuperar la meva memòria, la meva intel·ligència, el meu sentit comú gairebé. Per tant, penso que és important això que estem fent, aquest compartir, perquè estem donant valor i estem sumant. I sempre diem que amb la mediació sumem, no? Doncs, a través d'aquesta plataforma, a través de compartir el coneixement teu, el teu o de tots, sumem l'experiència, el coneixement i tot allò que entre tots podem aportar. Per tant, gràcies a tots els que esteu aquí, gràcies evidentment als que esteu i que heu participat molt, us animo a continuar participant en el programa, espero que l'any que ve ens acompanyeu Jesús, Jordi, Núria i vosaltres per poder presentar nous productes i evolucionar en aquest camí. Sense vosaltres això no seria possible. Per tant, per favor, continueu amb nosaltres. Moltes gràcies.